Abans jo si hagués de dir quina és la, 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 diferència entre el PP i el PSOE, em centraria en temes moral. I el que tenen de, de diferència és que el PSOE són uns senyors que deixen casar o estan a favor que els gais es casin, i el PSOE són uns senyors que estan a favor d'una regulació de l'avortament, etc etc. i el PP són uns senyors moral, que no volen que els gais es casin i que no estan a favor de l'avortament. Som d'una de, de, de part del país, el País Valencià, en el qual la dreta sempre és extrema dreta uh -huh. i aleshores el sué no se ben bé que és encara no m'ho he explicat